Les generacions del poder estan robant el nostre futur. Les nostres societats estan en una situació d'emergència social provocada pel canvi climàtic. Davant d'aquesta situació, la nostra generació es troba condemnada a una dura inestabilitat social i ecològica. Quin sentit té projectar un futur davant d'aquests escenaris incerts? Som les generacions sense futur. I com bé diu la Greta Thunberg, als carrers suecs estarem farts i fartes de veure la nostra casa en flames. L'emergència climàtica és innegable. Segons l'últim informe del panell intergovernamental del canvi climàtic, ens queden només 11 anys per evitar la catàstrofe climàtica i limitar la pujada de la temperatura mitjana mundial a 1,5 graus. Ens trobem en una situació d'emergència mundial en la qual les generacions del poder no estan a l'alçada de donar solucions necessàries. Vivim immersos i immerses en una lluita electoral interminable que està deixant en un segon pla el desastre al qual ens dirigim. Els que més gasos emeten són els que més es lucren d'això i els que més patim les conseqüències vivim a mercè del seu lucre. Ho fan amb impunitat, però no sol val per enfrontar-se a aquesta crisi. Ens volen vendre falses solucions que hipotequen el nostre futur, però segueixen destruint el medi ambient, oblidant que necessitem canviar les coses abans que sigui massa tard. Ens han fallat i ara la situació és insostenible. Exigim alternatives reals, justes i viables, o d'aquí poc no tindrem un món on viure. Però no ens resignem al desastre. En els últims mesos, el jovent de tot el món hem alçat les nostres veus davant d'aquesta amenaça. Hem decidit sortir als carrers cada divendres per exigir el dret a la vida digna de tots els éssers vius, el dret a desenvolupar els nostres projectes de vida sense imaginar-nos fugint d'onades de calor extremes, huracans o inundacions. Ens atrevem a parlar d'emergència climàtica, ens atrevim a dir el que ningú vol escoltar. Aquí, a Sant Cugat, volem que tothom s'impliqui, perquè això ens afecta a tots i totes. Fa 30 anys que els científics porten advertint dels perills del canvi climàtic i proposant solucions, però la política no ha actuat i ha ignorat el problema. Per aquesta raó, exigim acció climàtica urgent. Sí, arribem tard, però encara som a temps. No podem evitar el canvi climàtic, però podem alleujar-ne les conseqüències. Volem posar la vida en el centre, perquè som generacions globals sense futur. Alcem les nostres veus cada divendres reclamant justícia ambiental. D'ara en endavant, a tot el món i fins al final, som el moviment internacional Fridays for Future. Juntes i junts construïm divendres de desobediència, divendres d'esperança, divendres de justícia climàtica, divendres de revolució per la vida. Cada divendres de la plaça Lluís Millet a Sant Cugat us esperem a totes i a tots. Per això ens rebel·lem, perquè no volem viure en un malson habitable. Ens aixequem a lluitar pel nostre futur. Volem la vida. Moltes gràcies.